Hola, sóc la Mònica van Campen i sóc una actriu que tinc la sort de viure a Barcelona, perquè el 6, 7 i 8 d'abril al Cinema Girona s'hi fa el Craft Film Festival, el festival de les històries petites però que expliquen grans històries, personals, originals... Jo no me'l perdré. I tu? Animaos a venir al Craft Film Festival a disfrutar del buen cine. Craft Film Festival, el festival de cine artesanal de Barcelona.